M'agrada visitar els lavabos, però els dels centres comercials, que són lavabos grans i amb dissenys increïbles. Ja de per si m'agraden perquè entro apurat i surto descansat. Quan t'asseques les mans en aquests lavabos, engegues els assecadors automàtics i semblen reactors d'avions. Cal tantes candeleres simplement per assecar-te les mans? De totes maneres, s'està tornant el paper pel secat de mans, que és el mètode més ràpid. Ara, en els lavabos de locals petits s'acostumes a trobar-te més sorpreses, desagradables. Brutícia o s'ha acabat el paper del vàter o la porta del vàter no tanca bé. I a més, quan vols distingir quin és el lavabo dels homes, a vegades cal ser desxifrador de jeroglífics, amb els cartellets que posen a les portes, que de tan originals no s'entenen. I si entres per casualitat al lavabo de dones, potser alguna dona et clava un esguard tan incendiat que t'agafa un nus a l'estómac i alhora un cabreig que ni t'explico. El que veig és que els lavabos dels centres comercials acostumen a haver últimament sorpreses agradables. Aixetes amb sensors, decoracions amb flors i fustes, urinaris sense aigua, que voldria saber com funcionen sense aigua, perquè aquest és un misteri sense resoldre, que algun dia descobriré. Amb totes aquestes sorpreses agradables, només faltaria trobar caixetes de bombons i cava cada cop que acabes la feina. Seria bona idea, no? Seria com les galetetes que donem de premi als gossos, i així potser ens atreviríem a fer més visites als lavabos dels bars de mal amor.